Què passa, millennials? Com va això? Knight of the Seven Kingdoms, o El cavaller dels set regnes. Una història de Joc de Trons. Doncs sí, amics millennials, arriba per fi a la petita pantalla, de la mà d'HBO Max, una altra història d'aquest meravellós univers construït pel genial George R.R. Martin. Creador, com deia, d'històries com Joc de Trons o La Casa del Drac, arriba aquest spin-off que, si no recordo malament, se situa entremig de les dues històries, dels dos arcs que tenim fins ara, i ens narra les històries d'un cavaller errant dins de Ponent i el seu escuder, Dunk i Egg respectivament. I res, que ja tenim aquí el tràiler oficial, així que anem a reaccionar-hi. Let's go! Anem endavant, doncs, millennials, amb aquest primer avançament del Caballero de los Siete Reinos. Let's go! Decidme, Ser Duncan el Alto. Duncan el Alto. ¿Cuán buen caballero sois? Ya veréis. You'll see. Es por aquí. Tindrà el seu toc d'humor, està bé això. Venía por el torneo. El torneo es para caballeros. ¿Eres caballero? No soy un granjero. Pues vistes como si lo fueras. Seré vuestro escudero. Y así me enseñáis. Todo caballero necesita uno. Y por lo que veo, vos más que ninguno. Ser Arlan me enseñó a ser un auténtico caballero. No con espadas ni con lanzas, sino con honor. Y juré que lo sería. ¿Quién es? Un caballero errante, ¿no? ¿Un qué? Como un caballero, pero en triste. No soy triste. Si pudiera proclamarme campeón, Targaryens. quizá alguna gran casa me tomaría a su servicio. Tal vez incluso la casa Targaryen. Los Efectivamente. Targaryen son forasteros incestuosos. Tiranos. Ser Duncan el Alto. Erion quiere vuestra cabeza. Puede que los dioses crean que me lo merezco. Salid ya, caballerete. Así que os lo vuelvo a preguntar. El casc, per favor. ¿Cuán buen caballero sois? Quizá deberíais huir. Pero entonces me matarían. La banda sonora. ¿No os matarán igualmente? ¡Es que ya no hay valor en las nobles casas de Poniente! ¡No hay caballeros de verdad entre vosotros! ¿He estado torpe? Ya sé. 19 de gener, HBO Max. Molt bé, pinta bé, millennials, no ho negarem. A veure, així ràpidament, repassar quatre cosetes. Aquests planos em fascinen, aquest POV, no? Point of View, punt de vista. PDB seria en català, punt de vista. S'ha de traduir-ho tot. És espectacular. Una història ambientada 100 anys abans de Joc de Trons, efectivament és el que dèiem, no? Està a cavall, mai millor dit, entre La Casa del Drac i Joc de Trons. Mira, aquest travelling central, frontal. I aquí veiem d'entrada que té notes d'humor, no? Buen caballero sois. Ya veréis. Ja veré, ja ho veuràs, ja. I cap aquí no, cap allà no, cap aquí, cap allà. L'estrella de 7 puntes, fent referència als 7 déus. Disseny de producció a l'alçada, tant de la franquícia com d'HBO Max, bona fotografia. Venía por el torneo. El torneo es para caballeros. És que em volia fixar si es veuen els estàndards de les diferents cares que apareixen. Clar, ell no en té, No soy un granjero. Pues vistes como si lo fueras. ell no en té. Aquest és l'Egg, que és el seu escuder. Seré vuestro escudero. Y así me enseñáis. I ell és Duncan, Dunk pels amics El Alto. És un tio que, com es pot veure aquí, bueno, es pot veure més endavant, és alt com un Sant Pau. Primera cleca que li fot. Ser Arlan me enseñó a ser un Arlan. auténtico caballero. No con espadas ni con lanzas, sino con honor. No sé si era un Lannister. ¿Quién es? Això, aquí hi ha molt de verd, i això, els verds eren els Tyrell. Un caballero. Aquí, aquests vestits verds, és que aquí no es veu bé. O són Tali o són Tyrell. Sabeu, segur que jo estic posat, soc molt fan d'aquesta franquícia i pràcticament em sé totes les cases, almenys les importants. ¿Un qué? Como un caballero, pero en triste.
Aquest estandard dels llampecs, hòstia, aquest no el tinc ubicat ara mateix. No, però ell, el càsting és brutal, O sigui, ell és literal, ara us posaré una imatge sobreimpressionada, el de la novel·la / còmic. Jo em vaig llegir el còmic, que ara l'estava buscant per ensenyar-vos-lo, però no el trobo. Si no són... És que, clar, per exemple, els Tully, a Joc de Trons, sobretot encarnats per Catelyn, Sansa, etc., solen ser pèls rojos i van amb robes d'aquest tipus verd, vermells, etc. Granates... No soy triste. Aquests són Lannister. Això juraria que és Lannister, perquè aquí tenim aquest groc daurat, vermell, però després veiem aquests estandards, que també són vermells. Sí. No, perdona, no. Llavors els anteriors sí que són Lannister, aquests són Targaryens, efectivament, amb el drac tricèfal, Pudiera proclamarme campeón. Quizá alguna gran casa me tomaría. i, òbviament, Tal vez incluso la casa Targaryen. Los Targaryen. i aquí hi ha Targaryens de tota mena, perquè tenim aquí els morens... Aegon, un dels Aegons era moreno, i aquests tenim aquí, aquests són més purs, per així dir-ho, perquè tenen el cabell així platí, i aquí tenim un Velaryon, juraria, que són aquests que són més... Són com afroamericans, anava a dir, però amb el cabell blanc. Son forasteros incestuosos. Que els hem vist a la Casa del Drac. Les armadures espectaculars. Tiranos. I aquest és un Targaryen segur, el que ara s'hauria de veure quin dels hereus és. Ser Duncan el Alto. Erion quiere vuestra cabeza. Erion Targaryen. Puede que los dioses crean que me lo merezco. Mira. Ya, caballerete. Mira quin casc. Así És que clar, tio. És que l'armadura és que se te'n va la olla. Com aquesta cresta, no? Com si fos la cresta del drac, els guants, les ombreres amb aquestes punxes... El disseny de producció és increïble. os lo vuelvo a preguntar. ¿Cuán buen caballero sois? Quizá deberíais huir. Ja lo veràs, ja. Pero entonces... T'ho he dit me abans. No. Mira. ¿Os matarán igualmente? El propi cavall... És que clar, tio. És que clar. Amb això s'ho curren molt. ¡Es que ya! ¡No hay! Aquí. Amb els detalls en vermell. Mira quina bestiesa. L'espasa també. És que és tot. Aquesta armadura és una bogeria, I el cavall... Molt guapo, molt guapo. Amb aquesta massa. ¡No hay valor en las nobles casas de Poniente! T'has fixat amb aquell escut? És que aquí no es veu perquè és... No sé si a càmera lenta es pot veure quines cases són aquestes dues. Impossible. Impossible. La noia tampoc es pot veure realment perquè el vestit... Com a molt, pot que sigui Martell, perquè els Martell tenen el sol aquest com a estandard. Però tampoc ho puc assegurar. ¡Nobles casas de Poniente! No es veuen pràcticament. ¡Caballeros de verdad entre vosotros! I aquí, això és Martell segur. Vamos, m'hi jugo un braç. És que no es veu res més així distintiu. Jo aquest suposo que és l'Erion Targaryen. I aquí alguna cosa més? No, això són gent de peu. ¿He estado torpe? Ya sé. Que tingui aquest humor així socarrón és guai. Està guai, la veritat. Estrena el 19 de gener. Tampoc queda tant. Estarem atents. Bé, doncs anem millennials a la fitxa tècnica. Gran pòster. Gran pòster. A Tall Tale That Became a Legend. Una història d'alçada que va esdevenir una llegenda. No? Seria la traducció literal. Ara veurem més fotos. Però abans... Hòstia, aquí s'ha vist alguna que no he vist abans, He vist com un Baratheon per allà? O he flipat? A veure... What the hell? Jo això no ho he vist abans. Aquest és un Baratheon. Aquest d'aquí, amb la cornamenta del cèrvol, és un Baratheon. La resta, ni idea. Però aquest... Aquest pot ser que sigui... Com es diuen? Com es diuen els de la Ciudadela? O els que tenen una torre com a estandard? Perquè els Frey de los Gemelos no crec que sigui aquest. I aquí enmig hi ha un altre... És que amb l'icona aquest de tirar endavant no el veig. Bueno, aquest és un Baratheon segur. Seguríssim. Bueno, a lo que anava. Un segle abans de Joc de Trons, Ser Duncan l'Alt, amb el seu escuder Egg, deambulen per Westeros, per Ponent, mentre la dinastia, ja ho diré demà, Targaryen, governa amb tirania... No, això m'ho acabo de treure jo de la patilla. Mentre governa l'Iron Throne.
el trono de hierro, el tro de ferro, bàsicament. Que com que m'he llegit les novel·les en castellà, em costa traduir-ho al català. I els dracs encara són recordats. Sembla ser que ja no hi ha dracs, com sí que passa a la Casa del Drac, perquè això també passa 100 anys després, però aquí els dracs ja han passat a millor vida. Grans destins i enemics esperen aquests amics incomparables. Vale. Elenc. No conec a ningú, crec. Bueno, primerament, direcció. Bueno, clar, és que aquí el tema de les direccions, cada capítol pot ser que dirigeixi algú diferent, no? Ara mirarem a veure si coneixem algun director. Peter Claffey com a Sir Dank Lal, Dexter Sol Ansel com a Egg, Daniel Ings com a Lionel The Laughing Storm, la Tempesta que somriu, Sam Spruell com a príncep Maekar Targaryen, Bertie Carvel com a Baelor, això era Baelor, trencador de llances Targaryen, i l'Aerion és la flama brillant Targaryen. Sean Thomas com a Raymond Fosley, crec que és. Henry Ashton com Daeron Targaryen el borratxo, Stefan Fossoway, això. Edward Ashley. Hòstia, Daniel Monks com a Manfred Dondarrion. Després va venir Beric, que Beric el vam tenir Beric Dondarrion, que vam tenir a Joc de Trons, com un cavaller errant també. Danny Webb com a Aryan of Penitry, Steve Wall com a Leo Longthorn Tyrell, sí, hi ha Tyrell segur, hi ha Craig Halls, hi ha Talis, sí. Les principals cases hi són presents, bàsicament. Això està claríssim. Però vull veure... Sí, no, Owen Harris no. Owen Harris posa que és un dels directors, 3 episodis. Què ha fet Owen Harris? Black Mirror, bé. Brave New World, que això és una sèrie de televisió. The Twilight Zone, o sigui, La Dimensió Desconeguda, Troia una sèrie, no la pel·lícula. Misfits i poqueta cosa més, no? Sarah Adina Smith és una altra de les directores que ha fet Cocina con Química, Aves del Paraíso, Buster Small Heart, Hannah, The Drop... Aquesta sí que no conec absolutament res, però bueno. Els personatges són molt top. A l'elenc no, de moment. Però jo sempre he dit que un dels grans encerts d'HBO en aquest sentit és que són especialistes en posar al foco actors desconeguts i convertir-los en veritables estrelles. Ho hem tingut ara mateix ara mateix no. Quan ha sortit els darrers anys La Casa del Drac, Millie Alcock, que bàsicament serà la nova Supergirl. Vull dir que... I Matt Smith, que sí que és veritat que havia fet cosetes ja, crec que Downton Abbey i crec que... el Doctor Who segur, i ens ha regalat un Daemon Targaryen brutal. Deixa'm mirar, Matt Smith, que no m'estigui jo tirant un triple amb Downton Abbey. A The Crown, Última de el Soho, Bala Perdida, que és una pel·li que tinc pendent, pues sembla ser que sí, que amb Downton Abbey m'he tirat un triple. Escondidos en Brujas... Que és un actor tan britànic que jo el feia allà, però bueno, que és el que us dic, és a dir, HBO és especialista en posar al foco tant actors i actrius desconeguts i desconegudes com gent que ja ha fet alguna coseta però que tampoc ha acabat de ser una mega estrella, no? Aquest és... l'hem vist aquí. Aquest és un Targaryen, però és... Maekar Targaryen. És en Maekar Targaryen que, com dèiem, és un d'aquests Targaryens que no té el cabell ros platí. I és la mà del rei, com veiem amb aquest... ja ho diré, surbroche. Amb aquest ornament. L'anell també és molt xulo, la cadira... És que el disseny de producció és molt guai. Aquí tenim una donzella, que suposo que serà Tully... Aquí tenim Alec, estirant d'una corda. Aquí tenim el príncep, el borratxo, Targaryen, un altre Targaryen. Aquest estàndard, jo mantinc, juraria que això és un estàndard martel, un altre escuder, Dunk l'alt, pòster promocional i pòster promocional. I aquí queda l'últim, que també és molt xulo. Aquí ja preparat per Ready for the Battle. Així que això... Season 2 Premiere 2027. Perquè, o sigui, encara s'ha d'estrenar i ja estem parlant de la segona temporada. No ho estic entenent, això. Bueno, en tot cas, feia bastant millennials que no tenia en ment aquesta sèrie. No perquè la història no sigui atractiva, que ho és i molt, sinó perquè en termes d'univers de Joc de Trons, que pels puristes es diu Cançó de Gel i Foc, com que hi ha plaços de temps tan alts,
doncs no és que es passi la falera ni molt menys per aquest univers, però sí que es refreda una mica. Jo, de fet, he de dir que vaig començar fa més de 10 anys i més de 15 com a fan de les novel·les, els que em coneixeu ho sabeu, i la sèrie em va entusiasmar fins a la 5a temporada. D'allà el meu pare va anar de capa caiguda. Un dia farem un vídeo bé dient la meva opinió d'aquest univers, sobretot de la sèrie Primigènia, i va acabar tan malament, al meu parer, repeteixo, que se'm van treure les ganes de veure més coses d'aquest univers. I quan van anunciar la Casa del Drac, he de dir que d'entrar em fotia una mandra espectacular tornar-m'hi a ficar. Un dia vaig dir, bueno, li donarem una oportunitat. I menys mal que ho vaig fer perquè la sèrie em va fascinar. Sobretot, i entre moltes altres coses, el paper a la primera temporada d'Emma Darcy, Olivia Cook i sobretot Paddy Considine, a més de Matt Smith. Però el que fa Considine a la primera temporada és una bogeria. Així que això, jo us recomano que veieu aquesta sèrie perquè per posar encara més context a tot aquest univers, li dona encara més empaque i fa que aquesta franquícia encara pilli més cos. Que és important perquè veient que ara Netflix ha comprat HBO, o sigui, Warner Bros. I per extensió HBO, almenys jo sóc partidari de que aquestes sèries, de que aquests universos s'expandeixin encara més. Així que espero que aquesta sèrie del Cavaller dels Set Regnes tingui el seu èxit. El mateix, o superior, si pot ser, al de les seves predecessores. Esperem que sigui així, millennials. Com sempre, deixeu en comentaris quines sensacions us porta aquest tràiler, si heu llegit la novel·la, si sabeu de què va la història, quin hype us provoca, si és que us en provoca. Rebenteu el botó de like i subscriviu-vos, que segur que ajuda moltíssim, i ens veiem al proper vídeo. Fins aviat!